Tremp està de festa major. El divendres, el pobletà Josep Borrell va ser l'encarregat de donar el tret de sortida a una festa de 6 dies al voltant de la seva patrona, la Mare de Déu de Valldeflors. Davant de prop de 500 persones, Borrell, conegut per la seva vinculació a la política com a ministre d'Obres Públiques i diputat al Parlament Europeu, va voler recordar el privilegi que és viure en un indret com el Pallars. Aquesta és una terra on fa bo viure i que té moltes coses de les que ens podem sentir ben orgullosos, perquè tenim quasi de tot, no? Tenim un cel tranquil i clar, amb observatoris astronòmics, tenim un passat geològic històric importantíssim, som la gran reserva d'aigua de Catalunya, ara tornem a cultivar la vinya. També els diré que hi ha coses que no van gaire bé, com les comunicacions, que estan més o menys com estaven quan jo vaig deixar de ser ministre. D'altra banda, la companyia de teatre Teatrem va posar el toc d'humor a l'inici de la festa amb un pregó força antiquat. Però durant tots els dies, moltíssimes activitats omplen una agenda amb lloc per a tothom. Jo crec que és una festa major que podem dir que és com un canaló de festa major, perquè està farcit de tota classe d'aconteixements, no? No hi ha cap àmbit de la vida cultural o esportiva que no es toqui. Hi ha des de concursos de pesca, partides d'escacs, obres de teatre, actuacions musicals variopintes, des d'un recordatori als famosos Queen, a les orquestres de ball més importants del moment, a la música disco que vol la gent més jove, no? Aquest dilluns, dia festiu a Tremp, s'ha celebrat la Festa Entre Pins, que ha comptat amb inflables, campionat de petanca, gimcames i música per a tots els gustos.